Són alguns dels primers usuaris que aquest dissabte han estrenat la temporada d'estiu de la piscina d'aigua freda. L'equipament ha obert portes coincidint amb aquest cap de setmana de Sant Joan d'altes temperatures. Un ambient que ha animat a molts veïns i veïnes a venir fins aquí per refrescar-se. Tenia moltes ganes de que l'obrissin per poder vindre a fer el primer bany. És una piscina molt maca i molt desitjada per tot el poble. I és que ara que les escoles ja han tancat portes, la piscina es converteix en una molt bona opció per fer passar la calor. Els responsables insisteixen, però, en respectar les normes d'ús de les instal·lacions, especialment amb els menors, que cal que vagin sempre acompanyats d'una persona adulta. Esperem que sigui un estiu de calor i que la gent pugui disfrutar. Obrim des d'avui fins al dia 10 de setembre totes les vacances escolars de la canalla. Seran, supongo, ara juny i julio. Luego agosto mengua un poco, pero junio y julio serán, porque empiezan los cursos para los niños y ya. Tothom qui ho vulgui pot adquirir els abonaments o els tiquets a l'Ajuntament o l'entrada de la piscina. L'horari d'obertura és d'11 a 7 de la tarda cada dia fins al proper 10 de setembre.